Molt bon dia a tothom i benvinguts a Oposcat. Iniciem, encetem una nova secció avui i aquesta nova secció es titula Preguntes freqüents. Vale? El que hem fet ha sigut seleccionar un llistat de preguntes freqüents que les hem ordenat per blocs o per matèries a fi de facilitar d'alguna manera l'estudi, aclarir dubtes que solen ser bastant comuns en general. Vale? Comencem avui amb el bloc o la matèria de transparència i us resolem una sèrie de preguntes freqüents. En primer lloc, què signifiquen les sigles SAIP? SAIP, S-A-I-P. SAIP significa sol·licitud d'accés a la informació pública i té lloc quan nosaltres presentem una sol·licitud per demanar que ens donin accés a una informació pública que no hem sabut trobar al portal de transparència o a cap pàgina web. Segona pregunta. Qui pot presentar una sol·licitud d'accés a la informació pública? La sol·licitud la pot presentar qualsevol persona sempre i quan sigui major de 16 anys. Cal un mínim de 16 anys per poder presentar la sol·licitud. No és necessari cap altre requisit. No cal ni tan sols que tinguis un interès legítim, no has de justificar ni motivar per què presentes aquesta sol·licitud. L'únic que ens demanen és que això, que no sigui anònima, t'has d'identificar i que siguis major de 16 anys. Tercera pregunta freqüent. Quin termini té l'Administració per contestar la SAIP? L'Administració té l'obligació de resoldre en el termini un mes que començarà a comptar a partir del dia següent de la recepció de la sol·licitud. A no ser que la informació requerida presenti una gran càrrega de treball o una gran complexitat, perquè si es dona aquest cas, doncs l'Administració avisaria a les persones interessades que es produirà una pròrroga degudament justificat. Tampoc ho pot fer, és a dir, ho ha de motivar, però, per tant, el termini inicialment és un mes a comptar des del dia següent a la recepció de la sol·licitud, però sempre i en tot cas, no. Sempre i en tot cas, no, ja que si l'Administració entén que la informació que se li ha demanat, se li ha sol·licitat, implica una càrrega de treball o és especialment complexa, de manera degudament justificada, pot acordar una pròrroga i doncs, se li notifica a l'interessat l'acord d'aquesta pròrroga. Quarta pregunta freqüent. Quina informació es pot demanar? Doncs es pot demanar tota la informació, tant la que ha elaborat la pròpia administració com la que té l'administració, encara que no l'hagi elaborat ella mateixa, però la té en el seu poder com a conseqüència o en l'exercici de les seves funcions, no? Per tant, la informació que tingui que li ha subministrat altres entitats, altres persones, altres organitzacions, també entren dins d'aquest pack, no?, d'accés a la informació pública. No obstant això, hem de recordar que el dret d'accés a la informació pública pot ser denegat o simplement restringit, es pot fer com una estimació parcial, si hi concorre dins d'aquesta sol·licitud algun dels límits al dret d'accés a la informació pública, i recordo que els límits estan previstos a l'article 21 de la llei 19/2014, que és la llei de transparència. Vale? O bé si es dona alguna causa d'inadmissió. També la pròpia llei de transparència preveu unes causes d'inadmissió. L'Administració no pot aplicar de forma discrecional aquests límits de la llei de 9/2014, sinó que cal que motivi per què denega l'accés a la informació pública i s'ha de basar sobretot en els principis d'igualtat i prohibició d'arbitrarietat. Vale. Cinquena pregunta freqüent. Què passa si la informació que demano té dades personals? Vale? Doncs, en aquests casos, l'Administració no ens facilitarà informació amb dades personals relatives a la ideologia, l'afiliació sindical, la religió, les creences, l'origen racial, la salut i la vida sexual. Tampoc ens donarà informació sobre antecedents, és a dir, sobre la comissió d'infraccions penals o bé la comissió d'infraccions administratives. Vale? Qualsevol altra informació que contingui dades personals però que no siguin d'aquestes categories, per tant, qualsevol altra informació amb dades personals diferents a les que acabem d'anomenar, sí que pot ser subministrat, però el que ha de fer el funcionari encarregat del cas, funcionari o funcionària, és ponderar de manera raonada l'interès públic de la divulgació d'aquesta informació amb els drets de les persones afectades, no?, els titulars d'aquestes dades de caràcter personal. Sempre ha de tenir en compte també paràmetres com el temps que ha transcorregut des de l'origen de les dades, la finalitat de l'accés, si se li ha dit el
motiu pel qual es volen aquestes dades, doncs pot ajudar, no, a prendre aquesta decisió en base a aquesta ponderació d'interessos. També es tenen en compte paràmetres com la protecció dels drets dels menors i la protecció de la seguretat de les persones. En funció d'això, pondera el funcionari o funcionària i mira a veure què ha de prevaldre més, si la divulgació d'aquesta informació o doncs, la protecció d'aquestes dades personals per protegir el seu titular, no? El titular d'aquestes dades. Vale. I sisena i última pregunta d'avui. Quins són els sistemes d'impugnació en cas que es denegui l'ACI? Doncs si el ciutadà considera que se li ha vulnerat el seu dret d'accés a la informació pública, doncs en realitat té tres opcions. Vale? Pot triar-ne qualsevol indistintament, però cal tenir present que si s'opta pel recurs contenciós no es podrà presentar el recurs de reposició. Quines són les tres opcions? 1. Presentar una reclamació a la GAIP. La GAIP és la Comissió de Garantia del Dret d'Accés a la Informació Pública. És una reclamació gratuïta i és voluntària. La GAIP, com sabeu, és un òrgan que s'encarrega precisament de protegir el dret d'accés a la informació pública. I llavors, si li arriba una reclamació, doncs el que fa la GAIP és tramitar-ho o bé a través d'un procediment de mediació o bé a través d'un procediment normal i corrent de resolució, com si es resolgués un recurs. Aquí la decisió la té el ciutadà. Segona opció, presentar un recurs potestatiu de reposició davant el mateix òrgan que va signar la denegació o l'estimació parcial de la sol·licitud de la qual no estem d'acord. I tercera opció, presentar un recurs contenciós administratiu. Aquest recurs contenciós administratiu es pot presentar tant contra la denegació o l'estimació parcial de la sol·licitud, com també contra la resolució del recurs de reposició o bé contra la resolució de la reclamació de la GAIP, en cas que et siguin desfavorables. Per tant, tu pots presentar un recurs potestatiu de reposició i si no estàs d'acord amb el que t'han dit, doncs aleshores te'n vas, presentes un recurs contenciós administratiu. Pots posar directament el contenciós administratiu o bé pots posar primer una reclamació davant de la GAIP i si no estàs d'acord amb la resolució de la GAIP, anar-te'n al contenciós administratiu. Vale? Fins aquí el capítol d'avui. Recordeu que cada setmana tindreu un nou capítol d'aquesta nova secció. Només comentar-vos que si sou membre del nostre canal, pel xat us podem ampliar aquesta informació que us acabem de donar. A la descripció teniu el link a la nostra pàgina web, com sempre. Si us agrada i us interessen aquests vídeos, si us plau, subscriviu-vos i doneu like, que ens ajuda molt. Moltíssimes gràcies per la vostra atenció i recordeu, a tope!